Seguim a la finestra d'avui recordant instants feliços com aquests que veieu a les vostres pantalles, la Batalla de les Flors de les Festes d'Altura, un dels actes que s'ha esborrat malauradament aquest any pel context que estem vivint. I al darrere hi ha una entitat amb moltíssima trajectòria a la ciutat que l'organitza des de fa molts anys, és el Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot. Avui hem convidat precisament a dues de les seves representants per saber com viurà aquesta entitat, aquestes festes, no festes, també tan especials. Adela, Rosa, benvingudes. Gràcies. Gràcies. De fet, el CID es va avançar d'alguna manera perquè ja va avisar que no hi hauria Batalla de les Flors abans que es sabés oficialment que se suspenien totalment les festes d'altura. Per què? Sí. Bé, esclar, aquí hi ha molta feina. Esclar, les colles també ho han de preparar, hi ha feina, tenen gastos també a comprar el paper, a tenir les idees. Hi ha tota una sèrie de feina que no es veu, que està darrere de tot això. I, esclar, això és... esclar, s'ha de poder avisar i poder dir amb molta anticipació perquè la gent no corri i no tingui una despesa innecessària. I nosaltres, esclar, veient com anava tota la pandèmia, l'evolució, ens va fer por i respecte. Malauradament, que esclar, que això no ens agradava, però esclar, es havia de fer prendre una determinació i així ho vam fer, perquè esclar, hi ha d'haver una mica de... I a part de la feina, també hi ha un pressupost a darrere, i com que arrel de la pandèmia no han pogut fer activitats, llavors les penyes tampoc tenien pressupost per tota la construcció de la carrossa i tot. Clar, i una cosa comporta l'altra. Clar, al darrere de la batalla també és un acte, diríem, que es fa molt col·lectiu, no? Perquè és amb la col·laboració de molta gent. Vosaltres, com a CID i personalment, Adela i Rosa, com esteu vivint aquests dies sense preparatius, no? D'una altra manera, avui seria com ja els últims serrells. Sí, sí, és clar, estaríem ara a punt ja, diguéssim, de sortir, ja estaria tot acabat, és un any atípic, és un any... I jo també, personalment també sóc de la colla dels marxosos de Santa Pau, que per l'altra banda ja haguéssim construït en tot cas la carrossa, clar, per aquesta banda tampoc hem fet res. I el CID també, el que deia ella, clar, el CID tampoc no fem res aquest any. I potser alguna penya potser ja tenia alguna idea ja en perspectiva o ja mig començada, però esclar, era una mica arriscat de fer gaire res i avançar res sense saber l'evolució, com iria tot això, i aquí a la Garrotxa, en fi, ha estat una mica de... Podríem dir que des que es va anunciar que no hi hauria batalla, ara ja han passat uns mesos, ja ha passat tot l'estiu, ja ho teníem clar, ho hem pogut madurar, tot i així. Ara que ja ho tenim, ho tindríem a sobre. És trist per vosaltres, després de tant d'any? Sí, perquè és un acte que es va fer la batalla, es va començar l'any 1927, i clar, aviat farà 100 anys, i el CID ens va venir, el vam agafar, diguéssim, com a herència, l'any 1997. Per tant, és el primer any que, arrel d'una pandèmia, que no es podrà fer la batalla. I això és una cosa, diferent per tothom. De fet, sabem que el calendari del CID s'allarga durant tot l'any, però aquest, diríem que és l'únic acte de festes d'altura, la batalla? Sí, és l'únic que fem. El setembre és l'únic que fem. Fem la presentació de la litografia, que també, esclar, aquest any, degut a això, com que l'hem suspès, doncs tampoc tenia sentit llavors fer una litografia. Heu decidit no editar-la, cada any la feien Tàvia Algaró com un no obsequi que es podia. Fins i tot hi ha gent que les col·lecciona, les litografies. Sí. Encara hi ha gent que ve a buscar litografies d'altres anys, que fa col·lecció i no les té. Encara en tenim allà a l'oficina, que si algú li interessa encara n'hi ha d'altres anys. Però aquest any, ja que s'ha suspès la batalla, vam creure que era més oportú, doncs no fer res. Ara comentaves, Adela, potser han quedat idees de carrosses a sobre la taula que hauran d'esperar. Esperem fins l'any que ve. Sí. Sabeu si alguna colla, alguna penya ja havia començat a treballar? Jo crec que sí. Jo crec que hi ha alguna colla que ja tenia, o més d'una ja tenia les idees. Clar, hi ha colles que s'avancen, hi ha colles que realment s'ho treballen molt.
I, esclar, van anar molt de temps de preparació i segurament que sí, jo diria que sí, que ja n'hi havia un plet idea, i ja estaria... Les idees sí, el que passa és que no s'han executat, no s'han portat a terme. L'idea, a vegades ja un any ja penses de cares a l'altre any, que passa que, clar, esperes serà de fer-ho. Serà per l'any que ve. Sí. I sí, com a CIT havíeu treballat en diferents escenaris de poder-ho fer, per exemple, però... amb, controlant l'aforament al carrer o amb alguna iniciativa ens ho vam plantejar, sí, ho vam estar parlant, però és que era inviable, no es podia. És difícil. Amb actes que són tan massificats que hi ha tanta gent, és molt difícil de fer-ho. Hi ha altres actes, potser pots manipular, pots canviar, pots modificar alguna cosa, buscar la batalla... També per això que dèiem que hi ha un treball en grup, no? Que això dels grups primer, ara... Primer això, clar. I segona, la massificació de públic que això comporta. És que és inviable, i fer la batalla sense públic, no. Clar. Aquí l'èxit és la batalla. Realment aquestes imatges que veiem, ara per ara... És clar. Difícil que es tornin a repetir avui per avui, eh? I a més, és sí. Que és un acte que, a part que porta molta massificació de gent, és un acte que és molt familiar. O sigui, no ve no només la gent gran, és que ve tota la família. És un acte que és per gaudir petits, grans i totes les edats. I és que això era un risc, era inviable. El que s'ha decidit fer per això, i Rosa abans ho deies, la batalla és un acte històric i la recordarem a través de la televisió. Sí. Sí, sí, sí. Aquest any, exacte, tothom que vulgui recordar la batalla, doncs haurà de mirar les imatges del 2019, que vosaltres ho passareu el dissabte, que sí, el dia 5. Tot un reportatge, testimonis històrics de la batalla que explicaran també doncs, com ha evolucionat aquest acte i com pensen que ha de ser en els propers anys, no? Penseu que aquesta aturada servirà per replantejar coses? A veure, jo crec que ha estat una aturada que ha estat forçosa, com moltes altres coses, com tot el món s'ha parat i ha estat un reset, però crec que això no perdrà pas les ganes de, ni tindrà hores baixes. Ha tingut hores baixes, com tots els actes a vegades passen, no? La societat va canviant, es va modificant, però jo crec que no té pas per què enfonsar-se, ni molt menys, sinó al contrari, que la gent que ja tenia les idees per aquest any serviran per l'any que ve. I així esperem que sigui l'any que ve. Per tant, el futur de la batalla el veieu garantit i de colors. Creiem que sí. Creiem que sí. Hem de ser optimistes i creiem que... més ara tenim dues colles que en fan dues. Crec, astres, que fins i tot les idees que teníem per aquest any poden servir per l'any que ve i qui sap. Si tinguem 8-10 carrosses, hasta 11 fins i tot, crec que ho tenim salvat. Vam estar un any que vam fer, no sé, potser 6, que eren poquetes, però vam recuperar i, bueno, creiem que té futur encara. Rosa, comentaves abans doncs, que amb l'Oàpics dèiem que potser el model de festes podia canviar arran de la pandèmia a curt termini. Això no sé en quina situació deixa el teixit associatiu, les entitats, a vosaltres, com us afecta aquest any haver hagut de deixar tantes coses sobre la taula? Nosaltres el tema és, bàsicament ens afecta, primer de tot econòmicament, tant nosaltres com totes les penyes, perquè aquest és el hàndicap més principal per poder fer actes, has de tenir pressupost. Si no tens pressupost, poca cosa pots fer. I després l'altre és el sentimental. Clar, aquest any ha estat un any d'impàs, ha estat un any estrany per tothom, en tots els àmbits, no només en festes, sinó en tots els àmbits, des del familiar, cultural, festiu, en tot. Ens hi hem hagut d'adaptar i és el que ens toca viure avui. Què passarà d'aquí un mes, d'aquí dos? El futur és una mica incert, no ho sabem. Aquest virus jo crec que ha vingut aquí per estar-s'hi, aquest virus hi serà per sempre, llavors arrel de vacunes i medicaments, si es pot anar palidant, doncs s'irà veient tota l'evolució de tot i esperem tornar la normalitat en un futur aviat.
al carrer, sobretot i amb activitats com les que organitza el CID. Clar, molta gent es deu estar preguntant què passarà amb els vostres actes, no només després de la suspensió de la batalla, després venien Pubilles i sobretot el Carnaval, no? Que diríem que és el que mou més gent. Sí. Ho teniu clar o esteu també a l'espera de què pugui passar? Estem també a l'espera de l'evolució. Tampoc podem precisar una resposta immediata perquè s'ha de veure l'evolució. Clar, no ho tenim. Fosc, tampoc, eh? Estem un entremig que veurem l'evolució. Potser no es faran els actes com hem fet fins ara, però si segons es evolucioni el virus es podrà fer una cosa o una altra. Poder no es farà tot en el seu context com acte que es feia, però dintre del context de l'acte es podran fer petites cosetes. No diem que no. Perquè hi ha coses que no es poden fer, com la batalla, que era inviable per la massificació de gent, però sí, potser altres actes es poden modificar i acomodar una mica a lo que hi ha, adaptar a lo que tenim. Amb un format diferent. L'essència de l'acte, tenir-lo, però adaptar-lo amb un format diferent, en aquell moment ens permetin les autoritats i més que res, es pot donar una mica de vida també a tot. Sí, perquè llavors hi ha el tema psicològic, a part del tema que la gent hem d'estar tancats, que això i que no podem fer res, llavors aquí t'afecta també el tema psicològic. Si no podem sortir, si no pots fer res i tal, molta gent han quedat afectats, i sobretot gent gran i de més, i llavors això tampoc és bo. I si fas actes, també dones vida a gent que t'ajuda, com a tècnics, com a gent que participa, també això li dones vida, i dones vida al carrer. Nosaltres, per volta que puguem, algun acte sí que el farem, en format diferent i tal, però volem fer-lo, volem. Una cosa és el que volem, l'altra cosa és el que puguem, però de voler-lo fer, sí. Adaptarem a la nova normalitat o la nova... El que no podem dir és que el CID no farà cap acte aquest any. Això no. Serà adaptat. Exacte. Alguns farem aquest i el que ve. Doncs Adela, Rosa, moltes gràcies, bones festes dintre de tot. I el que sí que convidem a la gent és a recordar aquest cap de setmana, concretament aquest dissabte, la Batalla de les Flors, el reportatge, la batalla més pacífica que s'emetrà, recordem-ho, dissabte a partir de les 8 del vespre, precisament en el moment en què s'hauria celebrat aquest acte del Centre d'Iniciatives Turístiques. Gràcies a totes dues. Gràcies a tu. Nosaltres tanquem la finestra d'avui divendres i tornem precisament el dilluns amb una setmana especial de festes d'altura i també la diada que es veurà reflectida al programa. Que vagi bé.